Què em penseu que a França veti les xarxes als 15 anys? Em sembla bé, la veritat. Abans les xarxes socials, abans de la pandèmia, de fet, perquè és això, així, la pandèmia s'ho va carregar tot. Abans de la pandèmia, les xarxes socials eren una mica... Bueno, o sigui, jo a les xarxes socials, jo estic de Twitter des de fa molts anys, i jo he estat molt temps que he rigut molt, m'he informat molt amb Twitter, en general jo m'informava només amb Twitter perquè seguia molts mitjans i tal. Llavors el problema és que després es va ficar pel mig tot això, gent comentant odi, llavors tots els mitjans també es basen en això per les coses que funcionen i no funcionen, llavors és una puta merda, no? Però Twitter abans estava superbé, vull dir, a mi és la meva xarxa preferida. Però ara amb tot el que hi ha, que nens, igual que TikTok, no? Que gent molt jove es fiqui allà i consumeixi, perquè ara la gent consumeix internet, ¿vale? És així, no consumirà la tele, no consumirà internet. I si es fiquen en un TikTok o un Twitter o bueno, qualsevol altra xarxa d'aquestes i els comencen a sortir els vídeos aquests de gent que el que fa és destruir la vida de la gent, perquè parla de coses sense tenir... O sigui, parla de mentides, dient mentides, fake news per agafar seguidors i llavors aquestes... A veure, els xavals s'enganxen a tot el que poden. Putos nens! La seva ment es va construint, perquè la ment d'un nen no està construïda del tot, es va construint de tot el que absorbeix, totes les experiències. Si les seves experiències són tota aquesta merda, estem... I ara passa això, que hi ha gent que diu Viva Franco. Com Franco se vive mejor i tenen 15 anys. O hi ha nens de 14 anys que estan fent vídeos a les xarxes dient com emprendre, com tenir un negoci. Nens de 14 anys que no tenen ni puta idea de la vida o que amb 14 anys tu ja has de guanyar-te la vida, o sigui, promocionar l'explotació infantil. O sigui, és una cosa, és una merda tan gran que jo tinc, que a mi m'agradaria anar un per tots els que han generat tot això i un tret al cap, però sense cap remordiment. Això és la meva imaginari, perquè jo no sóc violent, jo no ho faria, no podria fer-ho. Però m'agradaria que passés, val? Llavors, estic en aquest nivell de tenir ganes de cremar-ho tot. Ja, però jo no he viscut en Franco, vale? Jo no he viscut en Franco, però bueno, per això hi ha els historiadors, que te'n pots llegir uns quants, pots veure coses de diferent gent per fer-te una idea de la història, sense que estigui manipulada, perquè tu si llegeixes diferents coses i hi ha, jo sé, 50 que diuen la mateixa cosa i 2 o 3 que diuen coses diferents, en general pots tenir una visió real, més o menys, de tot el d'això, no basar-te només en un mitjà o una cosa, no? I a més, si tens avis, només cal que sentis parlar avis que no hagin viscut en un privilegi, que hi ha gent que diu que, oh, no, jo vivia de puta mare. Clar, tu vivies de puta mare perquè no et preocupaves de veure que estaven matant els teus veïns, saps? Vull dir, no... Però bueno, si em doneu els vostres diners, us ensenyo a fer diners. No sé on vaig veure la frase, però m'encanta que estigui... A veure, en definitiva, això, si em doneu els vostres diners, us ensenyo a fer diners, és el que hi ha darrere de tots els gurus aquests. Vale? Perquè a mi m'agrada, perquè tots aquests gurus us ensenyo com guanyar diners com jo he guanyat diners. Tu, si estàs ensenyant això perquè la gent s'aposti a cursos teus per guanyar diners, és perquè no estàs guanyant prou diners. Perquè si estiguessin guanyant prou diners, tu el que faries és callar-te la boca, gaudir de la teva pasta i no perdre el temps ensenyant a la gent com guanyar pasta. Vale? Perquè no ho faries. No ho faries, siguem sincers. Qualsevol que et vengui un curs per guanyar pasta és que ell no guanya prou ta pasta. I per això ha de fer aquest curs, perquè guanyar pasta costa de tu. És així. Hi ha gent que és sincera, hi ha gent que... I a mi em sembla molt bé tots els cursos per aprendre això, però no ens enganyem. Aquella persona que t'ajuda a emprendre és per la seva experiència i tal, i et vol compartir la seva experiència. Però els que et venen que jo he aconseguit tot això, ara ho pots aconseguir tu, és perquè o no ho han aconseguit i t'estan enganyant, o no, ho aconseguiran o ho estan aconseguint a partir de tu.
és així. Vull dir, és així, claríssimament. Vull dir...